sobretot una bona tarda com avui, jo crec que el més important és de... Jo he de donar les gràcies a tothom, perquè ja portem 17 anys, el mes de maig farem 18, vol dir que ja ens hem fet una mica gran. Som més de 200 jugadors, vam començar amb una colla de 10 amics, i bueno, això ha canviat força. I sobretot això, em queda donar les gràcies a tothom, a tots els jugadors, a tots els pares que ens donen la confiança per portar aquí els seus fills, a tota la gent que està a la Junta actualment i els que han estat, tots els presidents i tota la gent que ens ha acompanyat a fer aquest camí. Hi ha una persona que avui no ha pogut venir, que és el Jesús González, que és una persona, diguem, és com l'ànima del club. No està a la Junta, però és una persona que ha estat sempre amb nosaltres. I m'ha demanat especialment bueno, que el disculpés i que donés les gràcies a tothom perquè és una persona molt estimada i és per això, per mi. No tinc idea... L'únic que sí que em queda per dir és que evidentment això continua, des de la Junta estem intentant créixer, fer noves coses, entrar gent nova, amb molt del que ha anat a fer feina, i segurament, mica en mica, a través dels comunicats que fem a tothom, anireu veient com proposem coses noves, fem noves activitats, i també, evidentment, qualsevol idea o opinió que es tingui per millorar l'entitat serà molt benvinguda. Sense més cosa que dir, que no parla a les unitats i força molt endavant.